Garcima és una empresa familiar valenciana dedicada a la fabricació i comercialització de paelles valencianes, foguers de gas i tot el menatge de cuina requerit per a una cuina tradicional valenciana. Tradicionalment, la paella sempre s'ha cuinat en una paella, valga la redundància, que és un recipient baix, ample, en 2 anses. Els meus avantpassats eren ferrers i varen començar a fabricar paelles per la necessitat que n'hi havia en el poble de que no n'hi havia ningú ferrer que fera menatge de cuina. Som uns dels pocs fabricants que n'hi ha a Espanya. Podríem parlar tranquil·lament de 30 a 35 anys. 35 anys que portem participant i col·laborant en Sueca i en el seu concurs. D'una forma informal les primeres edicions i poquet a poquet ha anat establint-se d'una forma més habitual i en els diferents col·laboradors que ha tingut el concurs hem mantingut esta tradició de col·laborar en el concurs de paella de Sueca. És molt important que s'ha anat creixent a aquest nivell, que se li ha anat donant una rellevància més enllà del plat popular que pugui ser la paella valenciana. El fet de que s'ha estès i s'ha conegut la recepta de la paella valenciana a nivell internacional també a nosaltres ens ha donat aquesta certa projecció.